Condis t'ofereix la pilota a l'olla. Fermí Puig, molt bon dia. Bon dia. Com portem la calor? Suportant, resistent? Suportant. Bueno. Noi, avui tots firmes, caldereta de llagosta. Avui això... tirem la casa per la finestra. Això és... No és que hagi ningú, perquè gairebé sempre fem receptes que estan a l'abast de totes les butxaques, però algun dia s'ha d'estripar, s'ha d'estripar algun bitllet, Que la caldereta de llagosta és el gran plat per mi, sobretot de les illes, molt especialment de Menorca, i els que són aficionats a visitar-la ja saben que és una illa que en aquest sentit aquest és un plat que es pot trobar, no sempre prou ben fet a quasi tots els cantons que diuen fer-la. Jo quan em foto tremolar, quan vaig a algun restaurant d'aquells que posen caldereta de llagosta, caldereta de llamàntol, caldereta d'escamarlans, caldereta de gambes, caldereta de crancs, vol dir que això, amb la mateixa olla, fan el mateix caldo tot barrejat. I posen la bèstia i ja està. M'explico o no m'explico? No. Escolta, la caldereta de llagosta, justament, la llagosta dins d'aquests crustacis és més fi, és menys violent. El gust no és una cosa tan marcada. És com la gamba vermella bona nostra o el gambot, el carabinero. Gambot és dolent, no, però té un gust excessiu. Saps què vull dir-te? En canvi, la gamba és molt més fina. Doncs això és la llagosta, per exemple, comparat amb el llamanto o amb altres productes. Per tant, llagosta. Dins de les llagostes, què? Primera, estem a la millor època, a l'estiu, d'aquesta llagosta vermella nostra, que és la Palinurus elefas, aquesta està en el millor moment ara, tot el que és l'estiu. Femelles, sobretot femelles. Com que no teniu cap nansa allà ni cap parent que us la vagi pescar, anireu a una botiga, a una peixateria, l'encarregareu, i a l'hora d'encarregar, escolti, femelles. I vosaltres com descobrireu si us han fet canari o no? Doncs quan us ensenyen les llagostes, per la part de dins, la llagosta, la femella té tots uns pàmpols, per entendre'ns. Té un triangle entre el que uneix el cap i el tronc, per entendre'ns, i al costat molts pàmpols que no té el mascle. En canvi, el mascle, la zona que uneix el cap mirat des de dins, el cap i el tronc, el cap i la cua, té com dos petites boletes, dos collonets, parlant en plata, si em permeteu l'expressió. I per tant, això ho podeu distingir així. La femella, indiscutiblement molt millor per un motiu, especialment. No és tant que la carn sigui més fina, etc., sinó que té els coralls. Els veureu uns coralls carbasses que estan a dins el cap. Aleshores, vosaltres no fareu cap maniobra a casa, no. Jo sóc un assassino de llagosta, però vosaltres no ho fareu pas. Normalment anireu a la peixateria i direu, com la vols? Vinga, doncs, me la talla a l'ull llarg, me la talla per la meitat. I que treguin els corals del cap i te'ls donguin. Això és essencial, dona un gust brutal i és essencial per la picada que farem al final amb la caldereta. Correcte? Aleshores, que et tallin el cap amb dos trossos i la cua que te la puguin deixar sencera. Estic parlant sempre ara de que compreu llagostes d'aquestes de mig quilo, que ja faran el fet, és més fàcil de comptar, tants caps, tants barrets, i jo et diria que amb una llagosta de mig quilo més o menys ja pots fer la festa per persona, Queda clar, Queda clar. Per tant, la cua sencera, tallada per la meitat, evidentment, els caps tallats per la meitat amb dos trossos i els coralls reservats. Coralls reservats. Molt bé. Ja tenim el gènere, ja tenim els bestioletes, ara anem de cara a barraca a l'hora de fer-ho, que és molt, molt, molt senzill. Agafeu la cassola amb la que penseu cuinar-ho, oli d'oliva verge, i tots els talls del cap i de la cua els assaleu, qui vulgui un puntet de pebre que li posi, però bàsicament salat, el sofregiu amb aquell oli. Recordeu que l'oli fixa, els greixos fixen el gust. Per tant, no aneu massa curts en aquest sentit, vull dir que perquè tot el gust de la llagosta quedarà, aquell oli en quedarà força impregnat, Per tant, el sofregiu, que agafi una mica de to, ho en retireu i ho reserveu. I aleshores, a foc lent, amb aquell mateix oli, ceba picada ben fina, pebrot verd, picat també petit, finet, una mica d'all, en aquest cas un gra, posem per cas, doncs pelat, però sencer, no cal que el piqueu, i aneu sofregint això. I quan això ho teniu més o menys adelantat, sense que ens agafi massa color, el tomàquet.
Aquí hi ha més o menys el tomàquet una mica la quantitat que a vosaltres us agradi més, Tomàquet, un punt de sal, un punt de pebre, deixeu que vagi fent. Si necessita un punt de sucre perquè té una mica massa d'acidesa, un punt de sucre. I al final de tot plegat, una culleradeta de pebre vermell dolç. Ho enretireu del foc i tireu els caps de les llagostes a dins i posem per cas, si estem parlant doncs, de 2 o 3 llagostes, doncs tu posa més o menys un litre i mig d'aigua, aigua bona, ho cobreixes, poses al foc, que vagi amb certa alegria, només els caps. Això n'hi ha donant el gust en aquest brou, per entendre'ns, no? Quan això ha portat més o menys uns 25 minuts, aleshores és el moment de tirar-hi les cues de la llagosta, que només els hi tindreu 2-3 minutets just perquè se us escalfi. I ara ve l'última operació. Què en fem amb aquells coralls que hem dit? Us en recordeu, Sí, que hem reservat. Molt bé, doncs agafem un minipímer, agafem el pot del minipímer, agafarem un bon cullerot, un parell de llosades del brou de cocció de la caldereta i tirem fora del foc sempre els coralls, ho triturem bé i fora del foc, perquè si no s'hostellaria, fora del foc, amb la caldereta de llagosta calenta, fora del foc tireu aquesta picada dels coralls i després plorareu. És realment impactant, extraordinari, una recepta molt elemental i molt simple i que, a més, la bona part de la feina us la faran a la peixateria, que és amb la llagosta. Ai, quina gana. Un dia val la pena estirar-se, Sí, un dia val la pena estirar-se. Si t'ho pots permetre... A vegades venen mal dades i no són temps de grans dispendis, però, escolta, un dia una festa per celebrar qualsevol cosa, apunteu-vos aquesta recepta i disfrutareu. S'ho val, s'ho val.